Aquest és el nou edifici de l'Hospital de Mollet, un espai ubicat al costat de l'Hospital Universitari Fundació Sanitària Mollet, que servirà principalment per a la formació. Aquest campus fundació permetrà oferir la formació universitària i cicles formatius de l'àmbit sanitari i, a més, descongestionar l'Hospital Universitari. És una peça, com dèiem, clau en el procés sostenible, planetari, i el que volem també destacar és el nostre compromís de continuar treballant plegats per construir aquest coneixement compartit en el benefici de les persones. Fan algo més també que formar professionals. Han creat un espai on també poden millorar les capacitats i les habilitats dels seus professionals pròpiament, dels que treballen en aquesta entitat, creant, anant una miqueta més amunt de l'excel·lència professional que ja han aconseguit. Es preveu que el Campus Fundació, que ha suposat una inversió de 8 milions d'euros, aculli a més de 500 estudiants anuals, així com els 1.400 professionals i estudiants en formació residents de la Fundació Sanitària Mollet.